Les dates nadalenques s'aproximen i tothom vol fer el regal perfecte. Per fer-ho, que millor que delectar el paladar de familiars i amics amb productes de proximitat, ecològics i de qualitat. Els rots de Nadal es reinventen i és una de les apostes per a aquestes dates i que té una gran acollida entre els clients. En aquests lots podem trobar productes exclusius de les Terres de l'Ebre, com el licor d'arròs, el de pastisset, un dels millors olis del món o torró ecològic. Vivim en una societat que tenim de tot i ho tenim tot a l'abast de la mà o a l'abast d'un cop de telèfon o per internet. Ara mateix fer un regal moltes vegades és, hosti, què regalo, no sé què regalar, no? Llavors nosaltres el que busquem és este detall. Sempre pots tenir l'oportunitat de fer un bon regal en un producte d'aquí, vale? Que a lo millor el dia a dia no el compraries. I així sí, i llavors trobo que és un detall molt bo per a regalar. Els lots es poden personalitzar depenent dels gustos o del pressupost, però sempre incloent els sabors ebrencs. La diferenciació és un dels trets que busquen els clients. Hem sortit una mica enguany de la línia de la botella de cava i hem ficat aquestes botelles de l'Olea, que és una sangria en un vi especial, vale? I llavors fiquem una pastilla de torró. Vale, este és un lot econòmic, però és un lot que ja destaca per si sol, no? Perquè la botella, l'ampolla, ja és bonica i a part pues, està el torró, no? Que al ser ecològic pues, ja també llama. El ritme de vendes és l'esperat, tot i que les compres d'última hora per la nit de Nadal fan créixer la demanda.